Està guai això, eh? Sí? T'agrada? Sí, és un estil com una hamburguesa, però... Hamburguesa de patata. Hamburguesa de patata. Clar. Sobretot al nord d'Irlanda, el boxty acompanya els esmorzars, que com ja vam veure són molt consistents i força greixosos. Avui també hi haurà embotits portats expressament de l'illa. Les raholes de patata i els embotits passats per la paella seran l'entrant de l'estofat i s'acostuma a acompanyar-los amb una salsa agredolça, un chutney, com aquest que ha fet en Jack, ens ho assegura la Siobhan, amb poma, ceba i prunes madures. Si bé els homes d'Irlanda sembla que a poc comencen a entrar a la cuina, les dites populars són més conservadores. Boxty on the griddle, boxty in the pan. If you can't make boxty, you'll never get your man. Si us recordeu, vam començar a parlar de la comunitat irlandesa a partir de la festa de Sant Patrici, una celebració lligada a la tradició cristiana de l'illa que remunta al segle V. El Sant Patrick del mes de març coincideix amb la fi del mes del Freixe, del calendari celta dels arbres. Com a la resta d'Europa, la majoria de festes paganes van acabar assimilades i desvirtuades pel món cristià. Les últimes carbasses eren les de Samhain a la tardor, la festa del final de la collita, el moment estacional que tancava l'estiu i anunciava el començament dels mesos d'hivern.